Per coneixement del senyor alcalde, li recordarem que la revisió catastral i els valors avui vigents fou aprovada en la sessió plenària del 28 d'octubre de 2003, sent alcalde Blas de Vist del Partit Popular, la regidora d'Hisenda i Urbanisme Sílvia Martínez del Partit Popular, i també formaven part de l'equip de govern Enric Esteve, actual regidor d'Hisenda i portaveu del Partit Popular, i César Rodríguez, també del seu Partit Popular. Y tampoco vamos a decir que el no está endeudado, que es lo que quedan. 400 no llegarán, a lo mejor son 300 y pico mil euros lo que queda, o sea que ni nosotros ni los que estaban antes lo han endeudado este ayuntamiento. No, tuvimos una reunión con el secretario autonómico, tuvimos una reunión con el director general y no hay que ir con historias a medias, simplemente ahora mismo está paralizada la licitación hasta nueva orden de la Conselleria de Hacienda. Un dels projectes emblemàtics del Partit Popular en 8 anys de govern havia de ser la construcció del pavelló cobert multiusos. El dit pavelló ha sigut protagonista en molts plens, en moltes notícies de premsa, en molts titulars, en molts discursos davant de les entitats esportives. Avui, com s'ha dit, és l'últim ple ordinari abans de les eleccions i abans que finalitzi la legislatura i 8 anys de govern del Partit Popular. Avui el dit pavelló no està ni tan sols licitat. Tenim un problema de seguretat viària a Meliana i el que demanem és que transitòriament a aquesta solució definitiva este problema concret se li dona una solució. Si ahora votamos a favor, ustedes dirán, es que se ha movido el Partido Popular gracias a nuestra moción. Y si votamos en contra, es que no quiere hacer el carril bici. No, lo queremos hacer, pero no a través de una moción suya. Igual que le expliqué que estuvimos en conversaciones con Valenbici para poner puntos de bicicletas, pero que lo que no vamos a hacer es gobernar a través de mociones que presenta el bloc. Nosaltres estudiem els temes, pensem, mirem els problemes que té Meliana i fem les nostres aportacions. Opcions. La més lògica seria garantir un tram de carril bici, prenent les mesures que calga, provisional per el trajecte actual. Abans no s'aparcava perquè era doble direcció, ara s'aparca. I aquest espai és una idea, tècnicament ho hauran de resoldre. I aquest espai, potser ara podria fer servir un espai reservat per a trànsit de bicicletes. Transitòriament fins que hi hagi una ordenació del tema, però s'ha de donar una solució perquè qualsevol dia tindrem un problema greu i aleshores m'ho mirarem tots y direm, vaya. El problema es que para un carril bici o habilitar una zona para paso de bicicletas por aceras que tengan esas dimensiones está recogido por la normativa, pero no en calles que encima son contradirección. Entonces llega un momento que esa avenida se estrecha y que es imposible totalmente, tal y como está ahora, poder habilitar una zona de carril bici. És un espai en el que vostè ha dit tot això, que no és nostre, que té molts problemes i tal, que sí que val per habilitar-lo per a la circulació de vehicles automòbils. Per això sí que val. I se pot asfaltar, se pot senyalitzar, això sí que val. Però per a garantir la seguretat de les bicicletes no val. No ho entenc. Partit Popular. Contra. No queda aprovar la moció. Des de Compromís volem felicitar l'equip de govern, encara que siga perquè s'acosten les eleccions, per haver atès finalment una de les reivindicacions de Compromís i de molts ciutadans i ciutadanes al llarg d'aquesta legislatura, és a dir, donar una solució a la mobilitat, la circulació i la seguretat de les bicicletes per carril bici als carrers Aragó i Via Augusta. En esta legislatura, Compromís han presentat una moció per any sobre este tema que sistemàticament el Partit Popular ha votat en contra. A principi del 2014, l'alcalde Pedro Cuesta ens informava que el carril bici de Meliana fins a la Mar arribaria fins a l'entrada de Roca mateix,
però un any després ens agradaria que ens informara dels motius pels quals està a punt de finalitzar la legislatura i el dit carril es queda a uns 200 metres del nucli urbà de Roca. Ese proyecto ya lo aprobó Diputación, de ese trocito que nos falta, y ahora mismo estamos pendientes de, a través de un convenio que vamos a firmar con Diputación para licitar los equipos por el dinero de la Diputación. Eso será en breve, pero es cosa de trámites de intervención de Diputación.